Ens trobem davant d'una de les entrades del Reial Monestir de Santa Isabel a Sarrià. En els espais que avui ocupen aquesta escola, església, etc., hi va haver al segle XIX Can Palacios. Can Palacios, o la Torre Palacios, va ser el lloc d'estiueig de la família Sagarra des del segle XVIII fins 1865. Aquí van passar els estius i els estius primers de la infància i de la primera adolescència Ferran de Sagarra i de Siscar, el personatge que volem presentar-vos avui. Ferran de Sagarra i de Siscar va ser un historiador, un polític, un home públic, un personatge que va néixer a meitat del segle XIX, 1853, i que mor just el dia abans del final de la Guerra Civil, a França, a l'exili, el 30 de març de 1939. Ferran de Sagarra i de Siscar, fill de la petita noblesa catalana, va estudiar dret i es va dedicar sobretot a la història. Va ser un dels historiadors més importants de finals del segle XIX i principis del XX. Es recorda, a partir de les memòries del seu fill, més conegut que ell probablement, Josep Maria de Sagarra, dramaturg i poeta. Ferran de Sagarra i de Siscar va ser aquest historiador especialitzat en una de les ciències auxiliars de la història, que és concretament la sigilografia. És l'autor d'una de les obres més importants del seu gènere, que és la sigilografia catalana, premiada internacionalment. Però si avui aboquem a Ferran de Sagarra i de Siscar a Sarrià, és per la seva relació amb la vila. Des dels seus primers anys de la infància, va venir aquí a estiuejar, amb aquesta torre que ocupava la casa, els jardins i fins i tot les terres de conreu que avui ocupen el Reial Monestir de Santa Isabel, i que van quedar troncades d'una manera violenta i terrible al setembre de 1865. 1865 és la data d'una de les epidèmies de còlera més importants que pateix a Catalunya, a la ciutat de Barcelona i particularment Sarrià. Aquells dies de setembre, a casa dels Sagarra, aquí a Can Palacios, succeeixen en molt pocs dies 8 morts a la família i a la gent del servei. La família Sagarra queda absolutament trasbalsada, i tant és el naufragi familiar en el que mor la mare de l'àvia de Ferran de Sagarra, dos dels seus germans, gent del servei, que son pare, Ramon de Sagarra, malvent la finca de Can Palacios i marxa enfebrat amb la família fugint de Sarrià. Al final de la seva vida, Ferran de Sagarra decideix instal·lar-se novament a la vila de Sarrià just abans del que serà l'annexió. En aquell moment dedica la seva atenció històrica a crear un dels llibres de més interès pel que és la història de Sarrià, i que és aquest volum que coincideix en 1921 amb l'annexió i que té i porta per títol Sant Vicenç de Sarrià, dades i clarícies referents a la història d'aquesta vila i parròquia. En aquest llibre es demostra la capacitat de documentació i historiogràfica de Ferran de Sagarra, capaç de remenar en els papers de Pedralbes, amb els papers de la parròquia de Sant Vicenç, amb els papers de la ciutat de Barcelona, i muntar i vestir un dels documents més entranyables i interessants d'aquesta història. Ferran de Sagarra i de Siscar és successivament regidor de l'Ajuntament de Barcelona, forma part de la Diputació de Barcelona, també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la Reial Acadèmia de Bones Lletres, i fins i tot durant els anys de la República serà president de l'Ateneu Barcelonès. La seva filiació política, la seva pertinença a aquesta noblesa, fins i tot el seu catolicisme, fa que durant la guerra ha de fugir per refugiar-se a França. Allà, el dia 30 de març de 1939, just el dia abans, la vigília del final de la Guerra Civil, mor al municipi de Sant Sulpici, a França.
Aquest és el pròleg que Ferran de Sagarra fa a la història de la vila de Sarrià. En aquest pròleg evoca la seva infància aquí a Can Palacios en els anys 50 i 60 del segle XIX. I també evoca el final de la seva vida, quan ja gran ve a refugiar-se als finals dels anys 10 i principis del 20 a la vila de Sarrià. Els records de la infantesa generalment ens són sempre grats i solen esdevenir els qui més ens perduren. Jo els conservo i els tinc ben presents en ma pensa, els d'aquesta vila de Sant Vicenç de Sarrià, com si fossin d'ahir, amb tot i haver transcorregut 60 anys. Com m'era grat, des de que tingui ús de raó, cada any, a l'apropar-se l'estiu, fruir esperant i recomptant els dies que mancaven per assolir el jorn que els meus pares havien fixat per deixar l'estatge d'hivern, no tenir d'anar ja a estudi i començar les vacances i el nostre estiueig a Sarrià. Quants records falaguers tinc encara d'aquell temps, dels anys feliços de ma infantesa passats en aquest poble. Els jocs de la mainada i les corredisses amb què fruíem i ens esplaiàvem amb els meus germans després d'un hivern d'encongiment, les passejades que fèiem a la Font dels Caputxins i pels encontorns del terme. Més el temps de bonança en aquesta vida de misèries no és perdurable i molt sovint la malvestat ve a interrompre un període de felicitat relativa. Era el mes de setembre de 1865. El meu pare, el cel sigui, quan tot just feia un any que havia quedat vidu amb 7 fills, tots infants encara, puix jo era el major i sols tenia 12 anys, va sofrir un greu flagell en aquella torre on, rodejat dels seus fills, havia anat a passar l'estiu, com cada any, i a cercar repòs i consol per a la llur dissort, veient-hi morir quasi sobtadament en menys de 48 hores, víctimes d'un còlera fulminant, la seva mare i 3 fills. I en els 2 dies següents, altres individus dels masovers i del servei de la casa. Així, d'una manera tan tràgica, ensems que terrible, varen finir les nostres estades anyals en aquesta població. El pare, aclaparat, horroritzat, ja mai més volgué tornar-hi i al cap de poc temps es va desprendre d'aquella torre. Des d'aleshores, Sarrià esdevingué per mi un poble quasi desconegut, essent ben escasses i breus les visites que sols per un motiu poderós i ineludible hi he tingut de fer. Josep Maria de Sagarra, en les seves memòries, fa un retrat amable i cordial de son pare, entranyable. És la figura del pare vista pels ulls d'un gran narrador que sap adjectivar perfectament i de manera impecable son pare. A la meitat dels estudis de la seva carrera s'escaigué la mort del meu avi. El meu pare tenia 20 anys quan es trobà hereu lliure i absolut de la casa seva. A 20 anys em posaren el jou, repetí més d'un cop, i qui l'hagués sentit sense conèixer-li el tarannà s'hauria fet un tip de riure. Perquè allò que ell en deia el jou volia dir entrar en possessió d'una herència considerable. En realitat, el meu pare tenia raó, però un home tan delicadament escrupolós, tan auster, tan poc amic de la pompa i tan modest en totes les seves coses, l'herència de casa Sagarra, amb les càrregues, obligacions i mal de caps que comportava, no era precisament l'autèntica felicitat. Si el meu pare hagués estat un fresc, com tants n'hi ha, un d'aquells de fetge tibant que tots s'ho tiren a l'esquena, i se n'hagués anat amb un cotxe de 2 cavalls a escampar la boira per aquest món, i després, dirigint les seves passes a la recerca i captura d'una pobilla de pes, hagués adobat amb escreix un castigat patrimoni, posant pedaços i tapant forats i sobrant-li encara capital per a poder ballar una polca i convidar a doble pinso totes les mules del barri, és evident que l'herència de casa Sagarra hauria estat per a ell una ganga inapreciable. Però el meu pare, els 20 anys, i els 40, i els 60, i els 80, nodria unes aspiracions més de frare que de pare prior, i més d'ajupir el cap a la voluntat divina que d'aixecar-lo d'una manera insolent per imposar la pròpia voluntat als altres.
Ben distint del meu oncle Ramon, que Déu hagi perdonat, però que tota la vida tingué un clau al cor per no haver nascut abans que el meu pare. En aquells 20 anys seus, transbarbarats de melanconia, el meu pare somià la vida religiosa, el Beatus Ille i el transparent silenci d'un escriptori benedictí. És a dir, si no hagués comprès la responsabilitat de l'herència i de ser el cap d'una família i el representant d'un nom, coses que l'any 73 del segle passat i en aquest país encara comptaven força, no hauria tingut res d'estrany que el meu pare, en un moment d'inspiració, hagués entrat dins la companyia de Jesús i un cop a dins, el més probable és que no se n'hagués mogut. L'any 2004, Eva Serra fa una semblança de Ferran de Sagarra i de Siscar com a historiador en aquesta publicació de l'Institut d'Estudis Catalans, interessantíssima i imprescindible per entendre i comprendre la figura del Sagarra historiador. L'adveniment de la guerra va troncar la quotidianitat treballadora de Ferran de Sagarra. Sagarra hauria volgut acabar la seva vida a Sarrià, després d'haver-hi tornat al cap de 60 anys. Ell mateix escrivia: "Finalment, ja en la vellúria, en les darreries de la meva vida mortal, l'atzar ha volgut que vingués a cercar repòs en aquesta avui més que mai deliciosa vila, on hi vaig passar els 12 primers i més feliços anys de ma vida i de la qual, al present, m'honro en ésser veí. Mon desig, Déu ho vulgui, fora acabar-hi tranquil·lament i cristiana els jorns de ma existència i fer des d'aquí el traspàs a un món millor." Però el seu desig no es va complir. "Deixar Sarrià per la Diagonal", escriu Soldevila. "Jo l'hi havia visitat de vegades. El despatx i el saló donaven a l'ample avinguda i eren alegres i lluminosos. Ferran de Sagarra ja gairebé no sortia de casa, però se'l veia plàcid i satisfet. Agraïa molt les visites, però no se sentia isolat. Damunt la taula de treball tenia el telèfon i un aparell de ràdio. I assenyalant-los, deia: l'un em serveix per comunicar-me amb els amics, l'altre per a comunicar-me amb el món. No sé si aleshores matinejava tant com pocs anys abans, quan em deia: jo em llevo a l'hora que en Josep Maria es fica al llit, que era l'hora de l'eixida del sol, però encara seguia treballotejant. La Guerra Civil", segueix escrivint Ferran Soldevila, "el tragué d'aquell redós on donava la impressió de trobar-se molt bé. Els avatars de 1936 van aconsellar a la família Sagarra passar la frontera. Ja molt gran, doncs, Ferran de Sagarra la passà, ajudat per la Generalitat, i fixà la residència al Llenguadoc. Tal com s'ha dit, moria a Sant Sulpís el 30 de març de 1939, al cap de 2 anys de deixar Catalunya, quan feia tot just 2 mesos que les tropes franquistes havien ocupat Barcelona." Quan un personatge apareix en una enciclopèdia citat com pare de, com és el cas de Ferran de Sagarra, se'l considera com un personatge secundari o menor davant de la grandària del fill, o a l'inrevés, fill de. En el cas de Ferran de Sagarra i de Siscar, el fet de ser el pare de Josep Maria de Sagarra potser n'ha fet una figura menor, però no deixa de tenir una importància cabdal en el que és la historiografia catalana i en el que és el recorregut històric d'aquest país a través dels seus documents. La seva capacitat com a historiador científic en fan realment un personatge interessant. És important recuperar aquest personatge i fins i tot recuperar aquesta obra de la història de Sarrià ara que se'n compleixen 100 anys de la seva edició.